Living Salme, en Josep Salmerón. Costat que arribàs, però ja el tenim aquí. Josep Salmerón, com estàs? Sí, clar, en aquest horari, que és diferent a l'habitual del Living Salme. T'ho he pensat avui un poc. No passa res, estic encantadíssim d'estar amb vosaltres sempre. Una coseta, no m'agraden aquests retrets en antena. No he fet retret en antena. Has dat un retret i si has de dir res, veus aquell home d'allà que nom Àngel Aguiló. Ell és el responsable. Sí. No, però que no és per això. Jo faig molt encantat els canvis que facin falta en aquest programa, que els he fet i molts. I tant. Però és simplement que, com no estic habitual, doncs clar, te trobes amb situacions a la carretera que... Has de dinar, has d'arribar... Efectivament. Ha plogut, està un poc així com la cosa bastant ets un home compromès en la teva audiència. Efectivament. Jo ja estava patint i dic que no arribo, però hem arribat. I hem arribat també, carinyos meus, ja sabeu que estem aquí estos darrers dies, fent memòria al Living Salme i recordant les cançons de l'estiu més representatives per jo, d'aquesta tria que faig, de les darreres 2 dècades. Vam fer primer la tria de cançons dels anys 2000, se'n recordeu, que va guanyar la nostra benvolguda audiència, va triar la cançó guanyadora Bomba, de Quina Àfrica. I avui toca anunciar quina està la cançó que millor representa els estius dels anys 2010, és a dir, del 2010 fins al 2019. Se'n recordeu que vam presentar 4 cançons també, que era el Waka Waka de la Shakira, el I See You To Pego de Michel Teló, el Despacito del Luis Fonsi, i per acabar vam posar també, mira, la Rosalía, que l'heu anomenat aquí amb la cançó, en aquest cas, Con Altura, que alguna gent diu, però aquesta no és... No, Con Altura es va publicar el 2019. Per tant, entra dins d'aquesta dècada que parlem. Pels, però hi entra. Sí, pels pals. Però va ser cançó de l'estiu, d'aquell 2019. D'aquell estiu, sí. I de bé, efecte de redoble de tambors, perquè... Tenim guanyador? Ai, sí. Per fi... He votat, en Xisco també, en Joan també. No hem votat el mateix. D'acord, perquè és que fins ahir vespre teníem un empat entre 2 cançons, molt fort, però avui s'ha destapat i al final la balança ha caigut per a la cançó del Waka Waka. Què t'ha semblat? No l'ha votat, en Xisco. No està content. Quina vols? Jo vaig votar Espaiet, Despacito. És que això t'agrada més, Samina, waka waka, samina, sangalewa, Africa. Ai, que se en anglès. Jo veia, perquè esto és Africa, it's time for Africa. La International Music... International Music Awards. Yeah. No, today here in Tensol. No, Living Salme Awards i de... Sí, la gent s'ha estimat més el Waka Waka. Sí, i vos dic que estava amb empat amb la cançó del Michel Teló, l'I See You To Pego. Que he votat jo. Ai, cari, és que vam fer el ball aquell, vam ballar aquí i tot. T'he de dir que d'ençà de la setmana passada que la vas posar, l'he cantada tota la setmana. És que cançons d'aquestes empalagoses. Jo no sé tu, Margarida Mateu, però a mi Balears me té molt despistat des que fèiem aquest concurs de pel·lícules en Nacat i Molla. Ara, en Salmerón, que s'ha posat gelós, ja ha volgut fer també un concurs musical. No entenc ses votacions illenques. Per què? Perquè de tant te fa cas? Clar, no, veig que estic com molt desconnectat en general de la societat. Jo pensava que sabia prendre el pols, però m'entenc que no, perquè, que guanyis Waka Waka, m'és una mica igual, però que estava a punt de guanyar fos I See You Te Pego, jo creus que... Què té? Boníssim. I See You Te Pego, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, se eu te pego. Era molt ballable, més, aquesta cançó. És que tenia el seu ball, sí, però entre I Si Te Pego i la Waka Waka... I Si Te Pego. Clar, és que està mal escrit. M'ho fes llegir malament perquè... No, sí, està mal escrit això, però és I Si Te Pego. Si eu te pego. Exacte, I Si et ves, vendria la traducció de vora es Despacito, que vols que te digui. Jo soc molt de Luis Fonsi. És que és això, tu, que de fet la setmana passada vares parlar d'un documental d'ell que jo dic, no se l'ha trobat, però supos que tu realment ets fan del Luis i el vares trobar aquest documental sobre
sobre aquesta el història. canvi que havia fet. Efectivament. Clar, va passar del corazón en la maleta a Despacito, que ningú li havia fet cas a ser un èxit mundial. I Ai Si Te Pego estava empatada amb la Waka Waka, però finalment Ai Si Te Pego es va quedar amb el 33,3% dels vots i el Waka Waka amb el 37,5%, és a dir, allà n'hi ha un vot és un vot de diferència. I després estava el Despacito de Luis Fonsi, que el van votar un 20% dels que han participat, i per darrere es quedava la Rosalía amb el 8%, que supos que és perquè molta gent diu, bé, això molt d'estiu, no sé. Tampoc és. Sí que és més d'estiu la que heu dit que ha arribat a una nova fita, no? La de Despechar, que també el videoclip juga molt estiuenca. Totes aquelles bosses de gel que va ser l'estiu que no hi havia gel. No hi havia gel per enlloc. I ella tudant-lo per fer un videoclip. I doncs sabeu també que en aquesta enquesta, meravellosa enquesta que he fet, i no perquè tingui cels de la nostra benvolguda Cati, però sí que volíem reflectir un poc aquest estiu, què és el que passava i què pensava la gent d'aquestes cançons del nostre passat més recent. Però també deixaven aquesta enquesta comentaris, que la gent comentara. I hem tingut comentaris i molt bonicos, mira. Hi ha una persona que diu... bonicos? Sí. Hi ha una persona que diu els representa més d'una cançó. I ella, però no diu quina. Sí que ha posat una emoticona de Beset i Coret. Devia ser Waka Waka. Pot ser. Qui diu que ens representa més d'una. Igual votaria Waka Waka, però que ja petiria més. Volem més enquestes. Ui. Doncs espereu-se un poquitiu, que anem ara deixar un poquet més baixos. Ara ja ets del 2020, ara aturam. Només tenen 4 anys. Ara aturam. 3, perquè... Lo seu seria que fessis la cançó de l'estiu de 1910, que encara ni existia el concepte. Però n'hi havia... Ja, per això, no? Seria un poc aquesta retrospectiva. El 10 no, però el 30, alerta. 1930. Pot ser. No, farem alguna d'investigació, si m'apures. Un altre que diu Te quiero Salme. Ai, gràcies, amors. Jo també vos estim. Waka Waka, una altra persona diu Waka Waka representa l'estiu cada any, diu. Però sobretot quan hi ha Eurocopa o Mundial. És a dir, quan hi ha l'esdeveniment aquest esportiu de futbol, doncs sempre li ve al cap el Waka Waka. I Waka Waka també representa l'amor que fou. No? L'amor que fou. L'amor que fou. Això sí, que van ser els Piqué i ja, també. O el de la xica Carbonero, Níquel Casillas. Amb en Casillas, sí. Que jo, ni me'n recordava ja. I va haver Besito. Va haver Morrejó. I un darrer comentari que, atenció, amigues, perquè aquest és molt especial, diu m'encanta la secció. Esta referència a l'Ivinsalme, òbviament, sobretot les intervencions d'en Xisco Nadal, que trobes són un gran contrapunt al teu art radiofònic. En soc molt fan. Mira que quan el vaig llegir no vaig caure que podries haver sigut tu, però ha sigut tu. Clar que ha estat tu. Perquè m'envies enquesta i me posa comentaris i aquí som. Me pensava que eren anònimes les enquestes, estimat. No, mem, són anònimes. T'explic. Jo rep l'email de les persones que han participat, per si, per exemple, volguéssim fer un sorteig o alguna cosa, tenir-les allà. Però no qui ha dit Però no qui ha dit què, ni qui ha dit els comentaris. És a dir, ara jo m'he destapat sense emportaria. Efectivament. I doncs, ja està fet. Jo dic, transparència absoluta en aquest programa, sempre. I carinyers meus, ha arribat el moment, perquè de comentaris s'han recordat que en la passada enquesta n'hi havia gent que, demanant-los la cançó de l'estiu dels anys 2000, me reivindicaven la cançó de la Sònia i la Selena, el Yo Quiero Bailar, que era la cançó. Però nosaltres vam dir que aquesta cançó és de sempre, és la cançó considerada la cançó de l'estiu de tots els temps, fins que n'hi hagi una que surti una cançó més reforçada i que se li que serà difícil, pel que veig. Que ho he dit a primera hora. Saps que na Sònia i na Selena tornen? Ah, no! Ho van anunciar ahir vespre. Octubre, en el festival aquell Loco Bongo, que fan aquell bingo a Madrid, a la plaça de Toros, que canten tot, que ho presentaven Jorge Javier Vázquez. Sí, és igual, un doi. Però tornen perquè s'han fet amigues. Que s'han fet amiguetes. Ha dit, la vida no s'ha vuelto a unir. Ai, que boniques elles. I doncs anem si faran allà una cançó, i es tornarà a ser cançó de l'estiu, però, carinyets, avui vos porto una versió de la lletra del Yo Quiero Bailar, una lletra amb més profunditat, que parla dels temes del carrer, del nostre poble, i si la veu del poble va dir que Yo Quiero Bailar és la cançó de tots els estius, doncs ara tindreu Jo Vull Limitar. És la cançó que he portat. Així que, atenció, vos vull contar una curiositat, però després vos la conte, anem a cantar-la, perquè
Sí, senyores i senyors, aquesta lletra és molt profunda i també l'anem a cantar-la tots, d'acord? M'ajudareu, Caris? I tant. Però tu arranca, perquè tu ets artista. Sí, vinga, va, anem. Jo vull il·limitar tot el... Espera, anem a tornar a començar. És difícil aquesta. Mira, no, espera't, és que això és el que he de contar. Resulta que com la cançó original comença directament amb ells dos cantant, com a veus, clar, jo dic, com ho faig jo per poder agafar el ritme i tal? I he hagut de fer aquesta versió, diguéssim... Redux, amb aquest inici de xum, per allò agafar el ritme i la tonalitat, i, com heu vist, no ha sortit del tot bé, però... I Níker Hernández, que pots veure una persona agudíssima, riu que riu, perquè ha punxat a traïció aquest hit. S'ho passa beníssim, però... Ara mos miram i com si fos un director, així que tira endavant. Jo vull limitar tot el turisme, limitar, anem, limitar, fem... Ei! Vinga! Arribat ja l'hora, no ho aguantem més. Vivim del turisme, ja és obsolet, perquè quan arriba l'agost les illes fan pum, pum, pum. Estàs d'acord amb mi? Doncs surt al carrer i cridam que estem tots ben farts. Jo vull limitar tot el turisme, limitar, anem, limitar, jo vull limitar tot el turisme, limitar, anem, limitar, fem... Hey! Vinga, i els braços amunt! I què volem? I què volem? Limitar! Quan arriba l'agost, les illes fan pum, pum, pum. Estàs d'acord amb mi? Doncs surt al carrer i cridam que estem més que farts. Jo vull limitar tot el turisme, limitar, anem, limitar. Jo vull limitar tot el turisme, limitar, anem, limitar. Què? Tot el turisme, vinga amics. Limitar, anem, limitar, jo vull limitar tot el turisme. Limitar, anem, limitar, fem... Hey! Que bonico, eh? Salmerón, estimat, és com si els 16 jutges haguessin cantat una canció del verano. Has vist? Els 16 jutges meets Summer Song. Meets Summer Song, i perquè és que de què havíem de parlar si no? De qüestions que estan aquí i amb una cançó de l'estiu o amb el fons musical d'una cançó de l'estiu com és la de la Sònia i Selena. I s'ha demostrat que no és fàcil cantar la cançó de Sònia i Selena, Sí, aquí moltes rietes, que si autotune, que si criticar-les, quan en realitat han demostrat que gairebé són dues mezzosopranos que ens varen regalar més d'un estiu de glòria. Ara, aquesta reverb que t'han posat, és que avui el nostre amic li he dit, si vols, ves posar-me-la allà, perquè moltes vegades, en les altres vegades que hi cant, sempre te fixes se n'obliden. No, que la posen després quan diguen ai, vaig a posar-li un poquitiu. Que no arriba. I l'he dit, posa-li ara, que també amb aquesta, doncs... I per allà n'hi ha hagut un poc de desincronització, perquè ell tenia que apretar el botó, no? I entonces, així que també... Moltes gràcies, carinyo. Escolta'm, una mica de broma està bé, però que tenim un tècnic meravellós. No, per això ho dic, que ell també necessita un temps per a poder arrencar amb les dues coses, però la veritat que... Salmerón, però trob que necessites... No sé si ets na Sònia i na Selena, però necessites la teva Sònia i necessites la teva Sònia. Ai, i qui pot ser? Ves-la cercant, en Xisco Nadal, Bueno, claro, és que és en Xisco, carinyo. Això és un poc com tu cara me suena, trae a un amigo. I clar, has de... Podíem fer un duet aquest estiu? Hem de recuperar la copla. Escopla, mira, ara pens que tens un programa ideal per fer-ho. Escopla.cat podríem tornar a fer una sessió de cantar grans èxits de la copla en la llengua de Mossèn Alcover. I hem de recuperar això, el de la Pinos. El Canta amb tu, et s'ha acabat, si em dones a triar. Clar, és que saps que n'hi ha de grans hits. Si em dones a triar entre tu i l'oblit,
Clar, és que era una meravella, allò. Ja ho tenim. Aquest estiu, Xisco Nadal, Josep Salmerón. No vos ho perdeu. El hit d'aquest estiu a les Illes Balears. Salmerón, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Fins la setmana que ve. Xisco, moltes gràcies. Arriben els serveis informatius i ara tornem, però... Clar, anava a dir, no, ara m'ho pensat que me donaves lliure. No, que ja hi ha Àngel per aquí. IB3 Ràdio. Les notícies de les 5.